Ens trobem a la Vall Fosca, la part més septentrional del Geoparc Mundial UNESCO Origins i porta d'entrada del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. Aquesta vall del Pallars Jussà, esculpida per glaceres fa més de 20.000 anys, és l'escenari privilegiat des d'on us ensenyaré com cuinar i combinar alguns dels millors productes del territori. Carns, mel, herbes aromàtiques, oli i vi. Són ingredients fonamentals de la cuina pallaresa. Si aposteu per la proximitat i la sostenibilitat, acompanyeu-me. Ens trobem a la Vall Fosca, porta d'entrada del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici, un entorn únic i meravellós. I ara cuinaré a l'exterior, una cosa que em feia moltíssima, moltíssima, moltíssima il·lusió. Farem una recepta fàcil, bona, saludable i sostenible. Una crema de formatge Puigcerver de llet pasteuritzada del Pallars amb nata i ratafia. Tot això es cou, es fa una crema i es reserva. Amb un saltat de mini verdures que he anat a buscar aquest matí a primera hora abans de vindre a l'hort. Mini carbassons, flor de carbassó, mongeta tendra, raves, mini pastanagues, verdolaga, taget i altres flors. Ho acabarem amb unes ametlles torradetes i una coca torrada per donar-li textura. Som-hi? Comencem? Posarem la nata i posarem a escalfar aquesta nata. Seguidament agafarem el formatge i, important, el pelarem. I res, si ens queden restetes de pell, tampoc passa res, perquè també li donarà una mica de bon gust. I llavors el tallarem a trossos. A dintre. I posarem un toc de sal, després ja rectificarem per si en falta. I un toc de pebre. Anirem desfent el formatge. Si veiem que no se'ns desfà gaire, podem utilitzar el Turmix. Jo tinc l'alternativa, o sigui, cap problema. Això ja està bullint. Jo li passaré el Turmix, ja ha quedat desfet, però una miqueta més fi segur que quedarà. Aleshores, apaguem. Mai posem Turmix a sobre d'una placa d'inducció perquè podem tindre connexió elèctrica. I res, triturar, que ens quedi una crema ben xula. Molt bé, ja ho tenim. Veieu, ja ha quedat una crema. No és una crema superespessa, però sí que ens permet el fet de ser fàcil de menjar. Doncs ja tenim la crema feta, ara falta posar-li un toc de ratafia. Ratafia del Pallars, dels Reiers, que li donarà aquell punt xachi. Emulsionem perquè es barregin bé els gustos. Ja ha canviat una mica de color, ja ha agafat aquest color de ratafia i anem a tastar a veure com està això. Boníssim. Tenim la crema feta i ara anem a fer les verdures. Com us he dit, és una recepta molt fàcil, molt ràpida. Volem un saltejat ràpid, són mini verdures, o sigui que no necessiten molta estona de cocció. Sal gruixuda, de Gerri de la Sal i començarem primer amb el que són les mongetes sense oli i posarem els raves partits per la meitat, un parell de pastanagues, també tallades al biaix, i els baby carbassons, que són superxulos. És una passada. Estan boníssims per menjar-se'ls així crus. I ara la paella ja està calenta. Ara farem un saltejat ràpid amb l'oli de Cal Portaler, perquè ens interessa mantindre tota la textura. I les verdures els donarem res, mig minut, un minut de cocció, perquè volem que sigui cruixent. I fins i tot podríem ficar una mica de ratafia aquí. Ho fem o què? Vinga, va. Parem el foc, saltegem una mica, les verdures ja estan. Què faltava? La flor de carbassó, és delicada. Fins i tot podríem posar-la crua, però un toc de calor sempre li va bé. Cap dintre. I ara procedirem a emplatar la crema de formatge al fons del plat. Aquest és un plat molt interessant perquè pot servir com a plat principal o com a aperitiu. Si vols sorprendre algú, ara començarem a posar les verdures. Agafarem les ametlles amb pell, torrades, i les trenquem. La pell té aquell gust a llenya que li aporta un gustet molt especial. Hi posarem una mica de coca torrada i decorarem amb una mica de verdolaga, també de l'hort. És una mala herba, li diuen, però és una herba fantàstica. A França, per exemple, és superapreciada. Agafarem alguna floreta bonica, també. I això sembla més un hort de formatge que una crema de formatge. Un pètal de rosa i una mica de flor de jet.
que és guai, és molt bonica. Acabem sempre amb una mica d'oli d'oliva verge extra al Pallars, que li dona brillantor i bon gust. I res, aquesta recepta ja està feta i a mi em sembla un espectacle visual i segur que gustatiu. En aquest paratge tan espectacular ens disposem a la millor part de la cuina, que és compartir els plats asseguts, conversant i mirant-nos endintre. Que vagi de gust!